L'empresa funerària municipal de Palma és ara propietària del 60% del tanatori, de l'aparcament i d'un solar de 40.000 metres. Avui els responsables de l'FM duen al Consell d'Administració l'acord amb Funespanya. Tal com avança el Diario de Mallorca, es tracta d'una permuta canviar el solar de 40.000 metres pel 40% de propietat del tanatori en mans de Funespanya. Després de passar pel Consell d'Administració, l'acord s'ha de ratificar demà a la Junta de Govern de Cort. Però sí, estem avançant i demà ho explicarem. I jo crec que és una bona notícia també per a la ciutat. Com dic, s'estan fent moltes coses a tots els àmbits de l'Ajuntament i jo crec que aquesta és una. El projecte de Bonsoset, que havia de ser el primer cementeri privat d'Espanya, naufragà poc després de salpar. Els promotors i constructors s'endeutaren per valor de cents de milions de pessetes, entre els quals el batlle de Palma en aquell moment, Joan Fageda, i la seva constructora Domus. Els rescatà una entitat participada del govern i part del deute bancari quedà condonat. L'any 1996 l'Ajuntament de Palma comprà una part de Bonsoset. Ara, en virtut de la permuta en Funespanya, l'empresa funerària municipal serà la propietària total del tanatori. La intenció és que això impliqui una gestió més efectiva.